Hola, bones. Hem decidit fer un petit vídeo per a donar-vos informació sobre dubtes que ens heu anat consultant a partir de la puntuació, quin és el nivell que més ens interessa fer i coses similars. Aviam, primerament, que això ho heu preguntat bastanta gent, no necessiteu tindre cap títol previ per a presentar-vos a un nivell. No necessiteu el B1 per a presentar-vos al B2 ni necessiteu la 2 per a presentar-vos al B1. Podeu presentar-vos directament al nivell que us interessa. Això és important que més o menys tingueu aquest nivell. No podem anar directament al B2 si comencem pràcticament des de zero. Llavors, en aquest cas, si us interessés presentar-vos al Preliminary, al nivell B1, tenim aquí l'escala de puntuació, aniria entre 140 o 160. Ara us explicarem d'on surten aquests punts. Cada examen consta de 4 parts i cada part es puntua segons aquests criteris. Per exemple, el Reading en total consta de 35 punts que podeu obtenir. El nivell B1 l'aconseguiríeu si traguéssiu entre 25 i 31 punts, que llavors 25 respostes o més equivaldrien a 140 punts o més dins de l'escala de Cambridge. Si traguéssiu més de 32 punts, us donarien a partir de 160, que això equival al B2, si traguéssiu entre 15 i 24 punts, us donarien a partir de 120, que equival al nivell A2. Menys de 15 punts, això ja no es puntua. Passa el mateix a la resta de parts. En aquest cas, el Writing, de 25 punts possibles, per obtenir el nivell B1 necessiteu treure entre 17 i 22. 23 o més equival a un nivell superior, entre 11 i 16 equival a un nivell inferior. Igualment que el Listening, de 25 punts, entre 18 i 22, equival al nivell B1, de 140 punts per amunt. Més de 160 punts nivell B1 ho aconseguiríeu traient 23 punts o més, i si traguéssim entre 11 i 17 punts ens donarien 120, que equival al nivell A2. I també, finalment, l'Speaking, exactament el mateix. De 30 punts totals possibles, entre 18 i 26 tindríem el nivell B1, que és el que ens estem presentant. Més de 27 punts tindríem el nivell B2 per a l'apartat de Speaking. Això consta per a cada apartat, evidentment. Entre 18 i 17, 120, nivell A2. Per baix de 12 no es puntua. Llavors, una vegada tenen les puntuacions de les 4 parts, tornem aquí a la taula principal, se sumen les 4 puntuacions i es divideix entre 4. Això vol dir que no fa falta treure 140 punts a cada part, només és necessari que la mitja us doni entre 140 i 160 punts, que això us donaria un pass o un pass with merit i us obtindríeu així el certificat B1. Si la mitjana de les 4 parts us donés per dalt de 160 punts, directament us donarien el nivell B2 encara que us estéssiu presentant a l'examen del B1. En cas de no aprovar l'examen, o sigui, treure menys de 140 punts, però més de 120, tindríeu el nivell anterior, que és la 2. Espero que això més o menys us resolgui una mica els dubtes a l'hora de triar quin és el nivell que més us interessa fer. Merci.